recordo els monitors de quan era petit que li donaven molta màgia a l'ambient. I quan penso en esplai penso en màgia. Hi ha un aura. Sí. Hi ha alguna cosa. El millor dels monitors és que sempre et sents protegida per ells. El seu bé més preciat, que són els seus fills, doncs te'ls ofereixen i et fan responsable a tu. És un vincle molt fort, saps? Que sembla impossible trencar. Si no haguessin estat allà, jo no hagués canviat de la manera que vaig canviar, ni hagués evolucionat, ni hagués tingut certes visions. Que d'alguna manera m'han fet créixer i m'han fet ser qui soc. L'esplai deixen empremtes, però aquestes són les que identifiquen a una persona. I jo crec que aquest és el punt clau, perquè quan tu vius una cosa és quan de veritat la sents i l'aprens. Jo, quan sigui gran, sí que voldré ser monitor perquè és una oportunitat de seguir l'esplai, no acabar de nen. Els que els monitors d'ara m'han aportat a mi, a portar-ho a altra gent, saps? Veure que els monitors actuals havien sigut nens quan tu eres monitor és una satisfacció. Jo aprenia dels meus monitors i els meus monitors espero que també haguessin après de mi. Bueno, almenys vam saber transmetre una part de la il·lusió que nosaltres teníem per l'esplai. Les meves ganes i la motivació era això, poder transmetre als nens tot el que m'havien transmès als monitors. Sí, no serem les típiques monitores viejetes, no? Que ja tindran fills i seguiran sent monitores. Però bueno. Vèrtex, l'esplai multiplica.